Bon dia, bona hora. En el vídeo d'avui el que veurem és com fer un ràpel, tant la part de com muntar la corda a la paret amb uns anclatges de ràpel, com la part de com col·locar el nostre buit i de més, val? La part que està més a prop del nostre cos. Dit això, i abans de començar, jo no sóc cap guia de muntanya, ni oficial ni no oficial, val? Soc senzillament una persona que porta molts anys fent muntanya, entre altres coses, escalada via llarga, alpinisme, barranquisme i totes aquestes coses. Però que dic clar, no sóc un guia de muntanya i per tant, si teniu qualsevol mena de dubte, si us plau, informeu-vos molt bé i si voleu fer alguna d'aquestes activitats, doncs us recomano començar sempre amb un guia de muntanya o amb algun amic que en sàpiga molt i pugueu començar amb seguretat, val? Llavors aquest vídeo, quina intenció té? Doncs bàsicament que si ja ho has practicat alguna vegada i vols refrescar o abans d'anar fins i tot amb un guia, doncs tenir una miqueta d'idea, doncs per això teniu aquest vídeo, val? Llavors, primer, sempre estem pensant, i això és un vídeo de nivell bàsic, val? Estem pensant que tenim ja, partint de la base, que tenim uns bons anclatges per repelar. Val? Normalment necessitarem 2 anclatges, val? I aquests anclatges tindran 2 anelles. Val? En aquest cas no són anelles circulars, que serien les més estàndard, però això són uns mallons. Això és al cap i a la fi, això és una reunió d'escalada en via llarga i el que jo he posat és això per fer-vos una mica la demostració. Però vaja, amb això es podria repelar. Què passa? Que això després, quan jo baixés a baix, es quedaria aquí, val? Però ens serveix per la demostració. Llavors sempre fixeu-vos que tingueu una bona instal·lació de ràpel. Això, si voleu anar a fer un barranc o el que sigui, una baixada amb ràpels, ja si busqueu per internet la ressenya o un llibre de ressenyes, ja us indicarà quin tipus d'anclatges hi ha. Però sempre volem 2 anelles, o una anella i 2 anclatges units per una cadena. La cosa és que sempre tinguem, estiguem agafats a diversos punts i no només un, que la nostra vida depengui d'un punt d'anclatge, val? També mirem que estiguin en bon estat. Aquests ho estan, val? Molt bé, doncs llavors, corda. Quina corda necessitem? Doncs necessitarem una corda dedicada sigui d'escalada o sigui de barrancs, val? Normalment hi ha les cordes dinàmiques, que són les d'escalada, que són les que s'estiren una miqueta per amortir les possibles caigudes, i després hi ha les estàtiques o semiestàtiques, que són més rígides, però segurament ja van millor pel tema de ràpel perquè no tenen aquest efecte xiclet, no? Que s'estiren, val? Però això, important sempre baixar d'una corda certificada, bona, per fer aquestes coses. Llavors, un cop tenim la corda, passarem una de les puntes per les anelles, val? I el que farem és anar tirant la corda, anar passant-la, fins que arribéssim en el punt mig de la corda, val? Per tant, si tenim una corda de 60 metres, estirarem corda fins que tinguem 30 metres, que serà la meitat, i així tindrem les 2 puntes juntes per tota la baixada, val? Normalment les cordes d'escalada o de barrancs, depèn, però si ja són d'una mida que les comprem fetes així, de 60 metres per exemple, tenen una marca central. Aquesta la té, però com aquí estem en una punta i estem fent la demostració no la veurem, val? Però solen tenir una marca pintada negra aquí, i així ja podem saber que estem a la meitat. Que no tenim marca? Cap problema. Agafem les 2 puntes, llavors, quan passem una com ja hem fet, ajuntaríem les 2 puntes i anem passant la corda de tal manera que sempre tindrem aquests 30 metres equiparats punta en punta i tindrem la corda passada per la meitat. Això és l'important. Bàsicament que no arribem a baix i tinguem una punta que se'ns acaba i l'altra que segueix. Aquest és l'objectiu, val? Que tinguem la corda ben centrada, val? Un cop tenim això, passem a la part que tenim nosaltres a sobre nostra, diguéssim, no? A l'arnès. Llavors, això és un buit, segurament ja ho haureu vist si esteu interessats en aquests temes. Això és un aparell que avui dia bàsicament es fa servir per repelar. Per repelar en barrancs i aquestes coses es fa servir molt el buit. És un aparell que tant serveix per repelar com per assegurar, val? Però avui dia normalment fem servir altres aparells com el Reverso, l'ATC Guide o altres aparells asseguradors, o si fem esportiva, el Grigri, que si feu esportiva doncs ja us sonarà. Però per ràpels el buit és molt habitual i per això faig servir aquest per fer la demostració, val? Llavors agafarem el buit i veiem que té 2 cercles, un gran, un petitet. Direu, ostres, Patrick, el tens al revés, no? Tens el gran aquí i el petit aquí, en principi va al revés. Confieu i ara us explico per què ho fem així. Agafarem una mossegada de corda, un bucle, val? En aquest cas 2 cordes, perquè estem fent el ràpel en doble. El passem per aquí, per al gran, i després va pel darrere, val? Pel darrere, per aquest foradet petit, aquest afegit que surt, no? Llavors, un cop ja el tenim aquí, perquè penseu que estem en un ambient vertical. Ara, quan jo faig així, trec el mosquetó
i me'l col·loco correctament, això se'm podria caure. Però com ja hem fet aquesta manera que us he ensenyat, de ficar-ho al revés i passar-ho per aquí, ara si se'm cau no perdo el buit, val? Perquè òbviament no volem estar mig de la paret i hem perdut el nostre aparell assegurador. Val? Molt bé, ara el col·loco per aquest foradet petit, tanco aquí i ja tenim el buit col·locat correctament per fer el ràpel. Val? Molt bé, tenim una corda que ens ve de dalt, la corda fa tot aquest recorregut, val? I aquest trenatge, aquest itinerari i aquesta fricció amb el buit, que ja veieu que el meu buit ha perdut el color en tota aquesta zona. Per què? Perquè l'he fet servir molt i es va perdent, no? Aquí és on fa la fricció. Molt bé. Doncs ara ja us tindríem això. Ara això ja, jo em vaig deixant i això ja baixa. Llavors, què és important aquí? Aquesta mà. Aquesta mà és crítica, és el més important. Mai hem de deixar això, perquè si jo deixo això, me'n vaig. Ara no estic en vertical i per tant sembla que me'n vagi molt a poc, però en vertical cauríem molt ràpid i no volem que passi. Val? Llavors veureu de vegades en vídeos que hi ha gent que diu no, es rapela així, i posen una mà aquí i una mà aquí. Però aquesta mà què fa aquí? No fa res aquesta mà. Aquesta mà fa alguna cosa quan estem fent escalada amb un buit, que avui dia és poc habitual, i estem assegurant, llavors ens serveix aquesta mà. Però per rapelar, l'únic moviment serà en aquesta direcció, no? Llavors, aquesta mà aquí no fa res. Llavors, preferim tenir dues mans a la zona que ens està salvant la vida que no només una, val? Molt bé, doncs dues mans, llavors hi ha gent que li va millor aquí, hi ha gent que li va millor aquí, el que a vosaltres us vagi més còmode, val? A mi em va ara mateix millor aquí, val? I aquesta, doncs, la podem ficar una mica més enrere aquí del cul, o bàsicament una mica més enrere, val? Llavors el que anem fent és anar deixant corda, no? Anem deixant que corri, i d'aquesta manera jo aniré anant cap a baix, val? Pum, pum, pum. Molt bé, super. Doncs no té gaire més misteri, val? És senzillament anar deixant anar corda, val? I sempre, doncs, tenint en compte que aquí, aquesta mà no l'hem de deixar mai, val? Per tant, si faig un pèndol o un moviment que no m'espero, no em paro no em protegeixo amb les dues mans o amb la mà que estava frenant-me, perquè pot ser molt perillós. Per tant, sempre aquesta mà, tenir el xip de que mai la podem deixar anar. O aquesta, o sigui, sempre hem de tenir una mà aquí fent força. Molt bé, doncs després de la teoria anem a practicar-ho. Aquí tenim una instal·lació de ràpel, dues anelles, val? I una cosa que no he dit abans, interessant també, si anem a fer múltiples ràpels, interessant tenir una vaga. Per què? Perquè si estem en un entorn vertical, doncs mentre fem el nostre setup, la nostra configuració, està lligats, val? Jo ara estic aquí segur ben lligat, i el que hem fet abans, passem per aquí, la mossegada de corda, la passem pel darrere, val? Ara la corda aquesta em tira cap enrere, llavors és una mica més complicat, però el mateix, val? Tanquem, tenim la corda ja que fa aquest fregament correcte, i ara només cal que em deslligui d'aquí, val? Aquest és un mosquetó semiautomàtic i l'he de girar, perfecte. Doncs anem a ficar-m'ho per aquí al darrere. Tinc tant de material que no sé ni on posar-ho. Perfecte, molt bé, tot tancat, instal·lació correcta, doncs cap avall. Aquí, si al vostre company se li cau el xiulet, el podeu recollir i us el guardeu. I cap avall.